Els canvis més importants arribaran el 15 d'agost, a la mitja veda, quan es pot començar a caçar la tórtora comuna. Tot i haver rebaixat en l'ordre de vedes del 2018, que se'n podien capturar 4 exemplars en comptes de 6, el Consell de Caça haurà de tornar-se a reunir per modificar que en siguin només 3. El Comitè Europeu de la Directiva d'Aus dels seus hàbitats ha aprovat un pla d'acció per conservar aquest ocell que està en declivi i n'ha inclòs una moratòria de la seva caça. Espanya va proposar una alternativa a la prohibició total que consistia a limitar les captures i en darrerir la mitja veda per afavorir la supervivència dels polls. I el Consell de Caça pot determinar això i després escoltar el Consell de Caça, que és el que s'aprovarà, el Consell farà una resolució i disminuirem de 4 a 3, perquè la ordre que està publicada surt 4. Ara hem de fer una resolució que digui que només 3. La Federació Balear de Caça accepta la reducció de la càrrega cinegètica de l'espècie un 50% respecte a l'any passat, però té clar que una moratòria en suposaria la desaparició total, com ha passat a Anglaterra. Si ara se prohibís, segur que ningú, tot aquest menjador i bevedors que hi ha, no n'hi hauria cap ni un. No n'hi hauria cap ni un perquè no té per què que li donin els que li hagin de donar. Els que volen protegir, doncs que se'n cuiden ells, que només se'n cuiden de defensar, però no hi van a mitja segreria a portar menjadors i pagadors. Els que hi van és caçador. Quan els tudons, una au en expansió que provoca danys a cultius i a zones residencials amb molt de pins, s'avança 10 dies l'autorització per abatre'ls a dia 5 d'agost pels vedats i les societats que ho demanin.